Arròs Montsià patrocina aquest espai. En aquest punt del programa ja ens acompanya el nostre company Albert Pasqual. Per tant, parlem del temps. Bona tarda. Bona tarda, Cinta. Bona tarda als espectadors. Avui comencem amb les espectaculars imatges de les tempestes d'ahir a la tarda que van afectar, en aquest cas, l'interior de Castelló. Aquí també van arribar, però ja amb molta menys força, imatges de Catí al Maestrat en esta pedregada que feia pràcticament impossible circular per la carretera, i això és encara més a prop de, en aquest cas, de les Terres de l'Ebre, a Xert, prop de la Sénia, on es podia veure com també va pedregar en força i ens van deixar aquestes espectaculars imatges des del nucli urbà. Imatges també del Parc Natural dels Ports, este matí, avui en un dia fantàstic, un dia assolellat, i que així continuarà durant la resta de la jornada, en unes temperatures que estan avui en uns valors, les mínimes entre 11 i 18,5, les màximes que s'enfilen fins als 29,5 en el cas de l'Observatori de l'Ebre a Roquetes. També tenim les imatges de fa poca estona, al voltant de les 3 de la tarda des d'Amposta, unes imatges que ens mostren com la tarda se presenta assolellada i això sí, en alguns núvols alts que entrenyaran el cel, ideals per a fer fotos com les que veurem al final d'aquest espai. Previsió per a aquest cap de setmana, en principi la jornada de demà s'espera en ambient assolellat, més núvols de cara a la tarda que podrien deixar precipitacions d'una banda a l'extrem sud, on podrien anar acompanyades de tempesta, i també precipitacions al voltant del nord de la Ribera, muntanyes del Priorat, també seria una zona on podria ploure. La resta, en principi, ho descartem. Vents que ho farien variables, fluixos per la tarda girant a component marítima del sud-est, marejol a maroi, temperatures les mínimes que es mantindrien, les màximes que baixarien un pelet. I de cara a la jornada de diumenge parlaríem en general d'ambient assolellat, que deixarien algunes nuvolades a la tarda en zones de muntanya i les temperatures que en general baixarien tant les mínimes com les màximes en un augment del vent de mestral i a partir del matí. I de fet, este vent de mestral serà protagonista durant la pròxima setmana en l'avanç de previsió. Ho veurem a continuació. Ambient assolellat durant les 3 jornades, el dimecres a dijous sí que podríem parlar d'un petit canvi de temps, però en principi el que predominarà serà este vent de mestral i en unes temperatures les màximes i les mínimes que anirien a la baixa, i com podem veure per a l'Ampolla es preveu ja una mínima de 15 graus per al dimarts. Avui acabem cita en imatges del nostre company Emilio Zaragoza. Ja ens crida l'atenció en els flamencs del Delta. Molt bé. Gràcies, Albert, i bon cap de setmana. Bon cap de setmana.